Salutacions cordials des del municipal Josep Otero. Tot a punt per a l'inici de la darrera jornada de la primera catalana. Derbi ebrenc i tots dos equips, els representants del territori a la categoria que s'enfronten en esta última jornada, com hem comentat. Tortosa que arriba amb quatre derrotes consecutives, una vegada va confirmar la permanència. L'Ascó, per la seva part, fa tres jornades que no ha sumat una victòria. Per tant, interès per part de tots els equips per a poder sumar una victòria en esta última jornada de la Lliga a la primera catalana. Bé, el Tortosa Ebre també estava dient de que sumar una victòria seria el cinquè classificat, independentment de resultats que es puguen produir en la resta de partits. Este es juga en dissabte, demà diumenge hi haurà altres compromisos, però el Tortosa Ebre guanyant assegura la cinquena plaça, que seria meritòria després de la fusió i en aquest any competint a la primera catalana, una categoria en la que ja hem dit que l'equip de Balar va assegurar la permanència fa unes jornades, i el cert és que des de llavors pues, que no ha pogut puntuar, sumat quatre derrotes de forma consecutiva. Partit a punt de començar. I a poc que va arribant més públic. La veritat és que s'ha canviat el partit de dissabte a les 4 de la tarda. I bueno, horari, i més tenint en compte que l'última jornada, un horari pues, que no ha acabat d'entrada de captivar a l'afició rojiblanca. Avui tenim comentaris de luxe. Poques presentacions necessita Germán Inglés, que més dona la casualitat de que ha sigut jugador i entrenador de l'Ascó, i pel que fa al Club Deportiu Tortosa va ser jugador i també entrenador. Ara és el Tortosa Ebre, però amb nosaltres Germán Inglés, aquí ja saludem. Germán, molt bona tarda. Hola, bona tarda, Michel. Darrer partit de la temporada, tots els equips amb els deures fets de fa unes jornades. L'al·licient, però, per al Tortosa Ebre, per acabar amb bones sensacions, després d'una bona segona volta. Quatre derrotes consecutives, trencar esta dinàmica en l'última jornada seria interessant, a més de poder confirmar la cinquena plaça que actualment ocupa. L'Ascó, com dèiem, també amb els deures fets, ja ho hem explicat. L'Ascó que també voldrà acabar amb un triomf després de tres jornades en les que no l'ha aconseguit. Estos són al·licients, diríem, a una última jornada en la que pot ser la intensitat competitiva no serà la destacada, no? Sí, pot dir això, no, Michel? Avui venen tots dos equips amb els deures fets i bueno, jo penso que veurem un bon partit en gols. No pressió pels punts, pues pot fer que sigui un partit obert i bueno, aviam, segur que sigui un bon partit. Bé, has parlat de gols i justament s'estan enfrontant dos equips que han rentabilitzat molt els gols que han fet, perquè són dels que més els ha costat marcar aquesta temporada, i probablement sigui qui han estat el seu dèficit, tant a l'Ascó com al Tortosa Ebre. Els ha costat veure porteria en una competició que ha estat, això sí, molt, molt igualada. El que vol dir que defensivament han estat aplicats, però ofensivament han tingut més dificultats, no? Sí, bé, com bé dius, pues al final el gol és el que més costa, i sí que és cert que tant el Tortosa com l'Ascó, des d'una miqueta a la distància, pues, bueno, de seguir els dos equips. Sembla ser que bueno, pues, ha sigut una miqueta pues, el tema gol, pues, un petit problema que han tingut. Però bueno, han fet una gran campanya els dos de moment i, bueno, i la veritat que felicitar-los. Sí, perquè la categoria
igualada i competitiva la primera catalana, i tots els equips s'han salvat amb molta antelació, tenint en compte que n'han hagut d'altres que han hagut de patir fins pràcticament el final. De fet, encara en la jornada de demà, que completarà esta última del campionat, encara hi ha equips que es juguen la permanència. És el cas del Catllà, que ha de guanyar i esperar que no ho faci el Prat al camp del CUE, el Morell. Primers compassos d'una confrontació en la que, ja hem comentat, se va canviar el dia i l'horari durant la setmana. I bé, aquest horari però probablement no ha acabat de traure a l'afició roja i blanca, que normalment quan juga el Tortosa d'Ebre a casa ha fet presència en bon nombre al municipal, però avui insistim pues que no està sent així. Lògicament també és el darrer partit de Lliga, i els alicients són pues els que es marca cada equip amb tots els plantejaments que ja hem fet per al Tortosa d'Ebre trencar la dinàmica negativa de 4 derrotes i acabar en la cinquena plaça. Per l'Escó també tindré bones sensacions de cara al futur, un futur del que ja el tècnic Arnau ha explicat en les darreres setmanes que hi ha un projecte ambiciós i que té bona pinta per la temporada vinent l'Escó, per tal de fer un pas avant a la categoria, i entenc jo que lluitar per poder ascendir a Lliga Elite, la qual cosa tampoc no serà fàcil, perquè l'any que ve Germán se presenta un any baixant la Rapitenca, i tu ja saps de què parlo, no? Baixant la Rapitenca, pues no hi haurà per a tots, no? El mercat ebrenc i provincial és reduït, i clar, tots els equips voldran pescar pues als mateixos llocs. Bueno, jo penso que l'Escó té una base d'equip que ja ve de l'any passat, que si aconseguissin renovar els jugadors que tenen o a un 80% i encerten amb les incorporacions, jo apostaria que l'any que ve pues l'Escó pot fer un gran any, perquè penso que té una plantilla molt extensa, però sí que té 13-14 jugadors que per aquesta categoria són per a mi jugadors de moltíssim nivell. Llavors, bueno, a veure si poden renovar aquests jugadors que tenen i el que incorporin, pues, encertar-ho. Bé, quan va necessitar la cofa incorporacions es va fer, és el cas d'Alejandro, una d'elles, i les dificultats de totes formes existeixen. Tu saps que ho has viscut, Germán, per a poder fitxar Escó... Sí, no és fàcil, no és fàcil. No és gens fàcil, però bueno, el projecte que existeix i la il·lusió de poder millorar, quan ara s'està fent un nus la defensa esponent que soluciona el porter-pol amb un desplaçament llarg, pilota per al Tortosa d'Ebre en un llançament de banda. Bé, i Germán, com ho porta aquesta tornada al futbol? Ja vam parlar-ne, ja vam fer fins i tot el partit del retorn de Germán als terrenys de joc, el vam fer per Canal Terres de l'Ebre, aquell partit contra l'Amposta. Bé, vas acabar algo contrariat aquell dia, però has anat evolucionant i fins i tot has fet un parell de gols. Sí, bueno, la veritat que costa. Costa agafar el ritme, a més, pues és l'Olímpic, pues, bueno, que sigui quarta, pues té un bon equipet, gent jove, i bueno, vaig participant puntualment, i cosa que fa que, pues, que també entre l'edat i que pues, no costa agafar el ritme, pues, bueno, pues costa. Però bueno, bé, porto dues setmanes millor i aviam demà juguem contra el Corbera i possiblement, depèn de com vagin els resultats la setmana següent, ens tocarà tornar a jugar contra el Corbera, és possible. Però serà el camp d'ells. Sí, però bueno, a disfrutar i a no fer-nos mal, sobretot. Sí, sobretot això, perquè Germán són 46, no? Sí, correcte. 46 anys, un rècord, però bueno, hi ha molt de futbol a les botes de Germán, i les ha despenjat per acabar la temporada amb l'Olímpic, un Olímpic que jugarà play-off d'ascens, uns play-offs d'ascens que ja avancem que els seguirem des de Canal Terres de l'Ebre, tots dos partits, falta acabar-se de confirmar, però si no hi ha res de nou, Ginestà, Benissanet i Corbera
olímpic, precisament tots dos s'enfronten, però al camp de l'olímpic s'enfronten en la jornada de demà diumenge. El partit està sent transmès en diferit, partit del Tortosa Ebre i l'Asco. I el playoff decidirà els finalistes, i els dos finalistes pues, disputaran un partit a cara o creu al camp del més ben classificat, i d'allí sortirà l'altre equip que pujarà de categoria i que acompanyarà a l'Amposta. Bé, una aliciena guanyar la quarta catalana a estos playoffs, Germán. Sí, bueno, és una llàstima no... Bueno, que els equips que han entrat al playoff no puguin, pues, com pot ser el Benissanet, que no podrà jugar cap partit a casa, pues, bueno, és una llàstima en aquest sentit, però bueno, s'ha muntat així, i sí, sobretot són quatre poblacions que estan molt properes, i segur que hi haurà bon ambient de futbol, a més hi ha bona germandat entre els equips, i bé, segur que serà, pues, bueno, pues, pels pobles, pues, algo sí, sí. Jo estic d'acord en el que estàs comentant. D'entrada, valoro que s'hagi fet el playoff, perquè amb dues places te pot passar que et quedes fora de qualsevol possibilitat, sent tercer o quart, no? I ara jo dones opció estar al cinquè. Però estic d'acord amb el que comentes, que es podria fer a anada i tornada, sí. Però la federació no està molt per allargar les competicions, i per això s'opta per un partit únic que decidirà la plaça d'ascens, perquè el partit únic que quan hi haurà... Bé, aquí hi ha hagut una targeta Albert, que ha arribat una miqueta tard, i penso que és una targeta justa. Sí, marxava ja el faldut de Dani, i la falta que és considerada que mereix sanció per part de l'àrbitre. I ja per tancar el tema de la quarta, pues sí, seran partits únics, tant les semifinals com la final, que acabarà decidint pues l'ascens, qui acompanya el filial de l'Amposta a la tercera catalana. I Germán continuaria jugant, passi el que passi, que la temporada vinent encara no ho tens clar què passarà. La temporada vinent no... Ja tens clar si continuaràs jugant o això ha estat... Ah, no, això no. No, de moment. Un Germán que és d'ara a futbol formatiu. I recordo l'últim dia que valoraves positivament la teva estada allí fins que has estat, no? Sí, no. La veritat que una experiència més acumulada a la motxilla, i bé, la veritat que ha estat molt bé. L'experiència, bueno, pues... enriquidora, i bueno, vas veient diferents perspectives del món del futbol. He viscut una aquí al futbol formatiu, i bé, la temporada que ve, pues, de moment, pues, segur que no continuaré. Continuaré perquè mon fill sí que continuarà jugant allí, perquè bueno, està feliç i content, i jo també, de que jo estigui, però jo, pues, no, l'any que ve, pues, no estiré col·laborant en el que jo, pues, si ben bé pugui, però no en cap obligació. Bueno, jo he sentit algun rumor de que Germán pot tindre alguna proposta per la temporada vinent. No sé si és cert això, eh? No, ja et dic jo que no. De moment estic tranquil, i bueno, està tranquil una temporadeta, a treballar la faena, que gràcies a Déu em va molt bé, i bueno, el tema futbol, pues, ja veurem si surt algo que em motivi. Bueno, és que Germana, ho esmentàvem abans, vas entrenar el Tortosa, l'Escó, també la Rapitenca, és que has estat a equips els més importants, no? Te faltaria l'Amposta, que era aquella puja, però bueno, ja se sap que continua Ferran i que hi ha un projecte establert. Però bueno, Germán, a esperar, no? Sí, i amb molta tranquil·litat, Michel, la veritat. Estem en una zona que els equips, els projectes macos, grans, són limitats, i llavors, però, bueno, no és fàcil. Llavors, bueno, ja t'he dit que amb molta tranquil·litat continuo veient futbol. Este matí, ahir vaig estar veient un futbol d'infantils a Deltebre, este matí he anat a veure un partit de l'Eví, estic aquí, demà al matí n'hi veurem un fill,
per la tarda jugo jo, sí, sí, de futbol no... No em fa falta, no em falta, no em falta, però... Bueno, això vol dir que vols continuar hasta en òrbita, no? Seguint a prop. A mi m'agrada el futbol. I bé, sigui pues, treballant per un club o no, pues, actiu ho estiré. Minut 12, juga el Tortosa Ebre, Marc Aspa per l'esquerra, la centrada rebutjada per Roda, un jugador ja molt consolidat, Escó, Roda? Sí, Eric, que és un jugador és jove, molt jove, porta molts anys ja a la primera plantilla i bueno, és un, la veritat que és un, una assegurança. La seva posició ideal segurament sigui lateral dret, però en mi va jugar bastants partits de central, és un xiquet que bueno, no treurà potser un 10 a cada partit, però sempre tindrà un 6 o un 7 i això pels entrenadors és molt important. Molt important, molt important. L'aportació d'este jugador a l'Escó, un Escó que el veiem ara en un bloc baix, diríem, no? Sí, bueno, jo dibuixo a nivell almenys d'estructura defensiva, el Tortosa és un 4-4-2 i l'Escó pràcticament igual, en dues línies de 4, en Marcel un pelet per davant i Magno, sí, Frank. Frank Magno pues, en punta. Llavors, bueno, a nivell ofensiu sí que veig que hi ha l'Escó, pues, els jugadors són més mòbils, ara ve a... Sí, la una pèrdua de l'Escó, però Pichet està contra ràpid el Tortosa, el tret de Peque i la intervenció de Pol, porta aquestes últimes setmanes titular de l'Escó. Bona aturada de Pol, que és un xiquet que jo crec que encara està en categoria juvenil, però que té fusta de porter, la veritat, que sap estar molt, no es posa nerviós i penso que pot ser, perquè no, el futur porter de l'Escó per molts anys. De totes formes, l'Escó, el seu porter d'esta temporada, déu-n'hi-do, quina campanyeta. Diego, sí. Diego, sí. Diego estelar, estelar. Sí. Bueno, és un dels jugadors que vam incorporar l'any passat a mitjà temporada, quan es va incorporar Jordi López a la banqueta, i ni que no va ser el porter titular, quan li va tocar jugar al final, els dos, tres últims partits, les sensacions que ens va transmetre, tot i no estar jugant durant la temporada, van ser molt bones i bueno, això va fer que el club decidís renovar-lo. Va ser, bueno, un dels meus consells va ser renovar ràpid a Diego, perquè realment pel pobre pel que cobrava i el nivell que tenia, pues era un assegurar-te una peça a la porteria important i bueno, i la veritat que, com bé dius tu, pues està fent una bona temporada. Sí, sí, gran temporada la de Diego, porter de... I amb això no dic que Pol tingui futur, per descomptat, que sí, però Diego s'ha marcat una temporada... I va començar a Ròdenas, potser, sí, no? Sí, sí, va començar. I... Però posteriorment es va ja incorporar, sent titular Diego. Ròdenas entenc que era tema de feina, principalment, el que li va impossibilitar continuar a l'Escó i finalment a finals d'any va ser baixa. Però Diego, i sobretot al camp del Catllà, el Catllà el recorda molt a Diego, perquè va fer un partit d'aquells que esperen marcar. Atenció a la falta que tenim al mestre, al capi, a Marcel, el Flixanco Marcel, capità de l'Escó, una garantia, la seva aportació, no esperava roda la pilota, i... Fins al moment parlaríem de que l'ocasió més clara ha estat una contra del Tortosa, una pèrdua que ha tingut l'Escó, no estava ben perfilat Cubells quan ha rebut al mig del camp, la contra del Tortosa, el tret de Peque i Pol ha enviat l'esfèrica a córner, l'ocasió més clara del que portem d'un partit igualat, en el que la intensitat, ja hem dit que intensitat competitiva seria difícil que em pogués haver, però tots els equips que volen acabar amb bones sensacions la temporada. Marco, que allunya, desplaça, Roca amb el cap, la baixa Buera, falta... Mans clares de... Bueno, jo veig que el Tortosa intenta... Bueno, intenta sortir jugant, però que si se li complica de seguida, pues, no dubta en jugar directe. I sí que l'Escó veig que és un equip que arrisca molt més.
a vegades en excés, per lo que he vist al principi. Sí, han començat comprometent-se molt. Però bueno, és la seva, bueno, és el seu model de joc, és la seva idea i bueno, jo tinc unes preferències futbolístiques, però bueno, si estan executant-ho d'esta manera serà perquè els ha sortit bé durant la temporada. Sí, jo a vegades, uf, quan arrisquen tant m'agafa algo, però bueno. Bé, si es troben còmodes d'esta manera, el cert és que és una categoria en la que les errades penalitzen molt, i els riscos també, però la centrada, l'ocasió claríssima, molt bona acció d'Ayuso per la dreta, el jugador de Roquetes que ha habilitat a Dani Quesada, que s'ha anticipat i que forçat, però rematada del Faldut, ocasió del Tortosa Ebre, podríem dir que la possessió està repartida. Sí. Veiem el que parlàvem, no? De l'Ascó com jugar des de molt darrere, des de pràcticament la seva porteria. Això cal valorar-ho, és una proposta atrevida i sobretot en este últim partit, però veiem que el Tortosa Ebre pot recuperar esta vegada molt prop de la porteria rival. Falta de Maxi, i veurà targeta. Maxi és un jugador que es va incorporar en este últim tram de la competició, estava jugant a Galícia i entenc que el director esportiu David Escandell el coneixia, perquè David Escandell va estar a les Illes Balears i Maxi també va jugar en un equip de les Illes Balears. Bueno, riscos que assumís l'Ascó, també és dia per a disfrutar del partit. Sí, sí, la veritat que és dia com per a poder provar-ho i els errors per avui compten menys. Comptabilitzen menys, és evident, però en una categoria que en la que no es perdona, si la comets l'acabes pagant. En tot cas parlàvem de possessió repartida, o pot ser inclús algo més de possessió de l'Ascó. Tortosa Ebre fidel al seu estil, intentant fer una pressió i recuperant i sortint al contraatac. Domènec, si parlàvem de que Marcel és una garantia a l'Ascó, Domènec ho és al Tortosa Ebre, un jugador de més amb molt de carisma. Van coincidir els dos al Reus Deportiu. Al Reus. Sí, sí. Bueno, Marcel, hi ha molt de futbol encara per davant, Marcel? Sí, a més, físicament el veig molt, sí, molt bé, sí, la veritat. Sí. I sí, home, sí, evidentment que fa aquestes categories, Marcel, pues, si està implicat i està motivat, pues, és un jugador top. Però estaria disposat, Marcel, a sortir ja de casa una altra vegada, o més complicat, no? Per fer ja més quilòmetres, Marcel, que ja té una trajectòria dilatada en el futbol de la província. Recupera l'Ascó. Bueno, podria haver sigut una bona sortida. Han decidit parar-ho i sortir en joc elaborat. Bueno, penso que era una bona ocasió per muntar una bona transició, perquè hi havia un 3-3. Bueno, sí. Bueno, el Tortosa Ebre avança molt la línia defensiva, Redueix bastant els espais. Bé, si l'Ascó busca esquenes, podrà trobar espais d'esta manera. Entre el públic ja he dit que no ha acabat de captivar aquest horari, 4 de la tarda, però entre el públic veig observadors, veig observadors avui al municipal Josep Otero, veig observadors que estan prenent notes de jugadors que han sobre el terreny de joc. Ja ho he comentat, que el mercat és reduït i que aquí caldrà fer gestions molt aviat. I veig... Aquí has vist a Fernando ja, per aquí o no? Sí, Fernando ha arribat dels primers, Oh, Germán, això ha estat molt ràpid ara, no? Ha estat molt ràpid, sí. Veiem el programa, Michel. Ah, sí, bueno, val bé, molt bé. Me'l fico al migdia, però el veig. Bueno, al migdia, el dia següent, el dimarts, però... Pues sí, va ser una de les coses, però atenció, Buera, surt Pol, molt a tenis, s'emporta l'esfèric. Sí, va ser una de les coses que vam parlar el dilluns, sí. I bé, Fernando veien partits, clar. Per això jo he preguntat abans si Marcel estaria disposat a fer més quilòmetres. No? Jo he dit... Bueno, Marcel, jo crec que, no, si no m'equivoco, viu a Reus o... Perquè jo diria que treballa d'ahir.
Bueno, això ell també estava, pues, bueno, pues, el Reus era un projecte, pues, de per aquí la zona de, dels més atractius pels, pels jugadors avui en dia. I... Uf, sí, sí, quina entrega, sí. Eh? Albert té una sang que bueno, té molt de sang freda, massa, no sé si sang o és horchata. Bueno, que té, la veritat però, és que... Però ell arrisca molt, té molta tranquil·litat en la pilota. Bueno, ha hagut una falta d'entesa, ell li ha passat en força, sí. I Pol sortia, sí. I ha iniciat la carrera, no? Sí, bueno, però gràcies a este temple que tenen los dos ho han pogut solucionar. Bueno, comentàvem que Marcel va estar al Reus. Jo recordo que porté més laborals, va començar una temporada al Flix, si no em falla la memòria. Però després ja va fitxar amb l'Escó. Mm. Bueno, és el que comentem de... Sí, es va incorporar del baix, de tercera divisió, a l'Escó de primera catalana quan estava jo entrenant. Ja iniciava la temporada, venia d'una lesió, havia estat molt temps parat i bueno, ens va ajudar moltíssim a aconseguir l'ascens. Sí, va ser en època de pandèmia, no? Sí. La pèrdua... Veiem que això, que roben, ha robat una pilota Enric i renuncien a muntar transicions que, i, a, bueno, i a jugar al darrere i iniciar l'atac organitzat. Sí, de moment és este el pla de partit. Tampoc no es porta pressa, eh? L'Escó no porta pressa quan té pilota. Vol mastegar la jugada. Ara està recuperant-la amb certa immediatesa. Parlaríem de més possessió de l'Escó, Germán. Sí, sobretot que quan tenen la pilota pues no tenen tampoc esta pressa per progressar, per arribar a porteria i fa que, bueno, que sigui una possessió... potser si mirem el rellotge sí, però jo veig que aquí el Tortosa almenys quan té pilota intenta sortir amb més convicció cap a davant. Bueno, m'agraden les dues propostes, però jo intentaria pues, bueno, buscar una miqueta més de porteria per part de l'Escó i el Tortosa pues, bueno, una miqueta pues, tindrem més precisió a l'hora de sortir pilota que en moments pues, no l'han tingut. Ara aquí ve Marco amb paciència. Sí, sí, també té bona sortida. El Tortosa d'Ebre, Mayuso. Este control pues, podia haver sigut cap al davant. Bueno, la tendència és fer-lo cap enrere, eh? Sí, és una mania que tenen els jugadors. Per protecció, A mi incidixo molt en els jugadors que si poden fer el control cap a davant sempre i buscar porteria ho facin. Perquè a vegades pues, surts de zones on de pressió complicades i que costa molt fer-ho i en un control pots superar una línia i costa a vegades el no fer este control cap al darrere de seguretat. Bueno, veiem a Pol que és un central que inicia. Sí, sí, sí. Se fica quasi com una sortida de 3, en una U, una miqueta més per detrás dels centrals. Sí, i té un bon peu també, Pol, sí. Sí, sí, així busca crear superioritat, però la veritat és que el Tortosa d'Ebre tampoc no és que pressione a una altura considerable. De moment 0-0 en el derbi. Bueno, a veure si entra una miqueta més en joc Marc. Important. Sí, perquè és un jugador, és un superclasse que necessita estar en contacte amb la pilota. I fins ara no ha pogut intervindre. No, també pues, està caigut una miqueta aquí a banda esquerra. Potser pues, a ell li seria més còmode una altra posició, però entenc que la idea de l'entrenador és que quan tinguin pilota és que es col·loqui més per dins i sí que en estructura defensiva pues, se col·loqui una miqueta més aquí, caigut a banda esquerra, però segur que per part de l'entrenador és possible que li... La consigna sigui pues, que jugui molt per dins, que espero a ell li agrada. Bon jugador Gandesa, Marc Blanc, que de ben segur també tindrà alguna proposta, a banda de la de l'Escó, de ben segur que tindrà alguna proposta, com entenc que li deu passar cada pretemporada, Germán. Home, del Gandesa la tindrà segur. Està una. Està una. Però clar, també si l'Escó fa un projecte engrescador, per la temporada vinent, és que jo penso que qui
més a risc que també a nivell pressupostari, qui pugui plantejar un projecte pues que enganxe, també tindrà més facilitats, no? Dins d'aquestes dificultats del mercat tindrà més possibilitats de poder fitxar. Hi ha una escletxa, a veure si la pot aprofitar l'Escó, pilota a banda esquerra, treballa bé el Tortosa Ebre en la cobertura, tancant els espais, a més amb rapidesa, no ha pogut Marc Blanc tenir temps per a buscar un 1 contra 1. Sí, bueno, no tenia gaires opcions, potser aquí a la zona on estava, potser es podia haver jugat l'1 contra 1, però bueno, la idea tampoc era dolenta, el que passa que no, ningú ha vingut a fer el recolzament que hi buscava. I entre tots els equips ja hem dit que han tingut adversitats, no, els ha costat fer gol. El màxim golejador, en tot cas, de l'Escó, Frank, el seu davanter, 11 gols, és un terç dels que ha fet l'Escó, els ha fet este jugador, Cal vale. Considerar-ho. Sí. Bueno, al final... no cal descobrir el tema del tenir un delanter de que et faci 15 o 20 gols. Nosaltres, l'any de primera catalana, érem un equip per a quedar quart o cinquè i vam tindre la sort de fitxar Adri Fernández, que ens va fer... no sé quants gols va fer, va ser diferencial totalment. Llavors, bueno, ens va donar el plus i ens va donar, pues, realment, este puntet de nivell per aconseguir l'ascens. Al final, tens que tindre jugadors, si vols aconseguir ascensos, d'este nivell, no? I determinant, sí. I no és fàcil trobar-los. Bueno, el tram de campanya que va fer Adri va ser per a marcar, no? Sí, després sí. Va anar al Mollerussa, no? Sí, l'any següent, quan portàvem un terç de Lliga, va fitxar pel Mollerussa. Bueno, jugava en Copa del Rei al Mollerussa, nosaltres no anàvem gaire bé, li van fer una molt bona oferta i, bueno, nosaltres pues, no li vam posar problemes ni que realment pues, després ho vam acabar pagant perquè vam estar 2-3 mesos sense delanter, competint a tercera divisió i van ser mesos molt complicats sense ell. I hem parlat de Frank, 11 gols, també 11 gols en un equip que és dels, juntament amb l'Escó, dels que menys gols han aconseguit. Cal destacar Auri per part del de Tortosa Ebre, Uri, que es va incorporar a més ja en la temporada en marxa i és un jugador que la veritat va ser un encert. De fet, els fitxatges van tardar a arribar al Tortosa Ebre, però quan es van poder produir han estat en la línia que vol establir el club, però han estat molt efectius, tant Hugo, que està a la banqueta, en el cas d'Uri, que ja l'he destacat per la faceta golejadora, la veritat és que 11 gols, un jugador de banda, és una molt bona aportació quan ara combina el Tortosa Ebre, precisament Hugo, és que ho acabava de comentar, no? Ho acabava de comentar, l'aportació d'Hugo, capitalina per al Tortosa Ebre en aquesta temporada, des que es va incorporar, i ara s'ha comprovat, no? És un jugador molt mòbil, molt versàtil, és un jugador que més trenca per dins, que es perfila molt bé i que aconsegueix gols. Pues Germán, com este, que és l'1-0, molt bona acció d'Uri, un jugador que el Tortosa Ebre hauria de blindar. Bueno, és difícil blindar en aquestes categories els jugadors. El que sí que hem cridat l'atenció de... Bueno, per lo no hi ha estat, no t'enganyo, no he seguit exhaustivament els partits de primera catalana, sí que, bueno, pues miro els resums que fa el programa. I bueno, pues, pels resums ve que Uri pues, és dels jugadors, si no el que més crida l'atenció d'aquest Tortosa, i ara se li ha vist, bueno, ha començat la jugada ell en banda, ha jugat dins, s'ha incorporat, ha tingut temple per a retallar i col·locar la pilota al costat, i això, bueno, demostra que bueno, pues, té gol i té coses que van molt buscades. Són 12 amb este, i a més podem observar que és un jugador que treballa defensivament, que fa passos atrás per ajudar a l'equip, i ara es fa avant per a completar o per a buscar sortida de pressió.
Bé, ha estat una molt bona acció individual d'aquest jugador, el que ja estava destacant i justament mentre l'estava destacant pues, ha fabricat ell el gol que significa l'1-0. Ara és Peque, atenció Peque, no hi arriba Dani Quesada. Recupera a Ayuso, a veure com reacciona l'Ascó al gol rebut, perquè ja saps, Germán. Ara la veritat que el Tortosa se sent còmode, l'Ascó ha tirat un pelet al darrere. Sí, bueno, són aquells moments, no, de que quan reps un gol que l'equip se descol·loca una mica, no? Sí, bueno, i també, pues, és que l'Ascó pràcticament no ha tingut, no recordo cap ocasió clara. Li està costant arribar també i bueno, pues, quan te fan el gol i a més t'està costant arribar, pues, bueno, pues, t'entren una miqueta dels dubtes. Bueno, queda molt partit. A la banqueta veig que està Sergio Cáliz. Jo entenc que Sergio, he vist que està participant menys aquest any. Segons m'han comentat, pues, pel temes laborals no pot anar tant a entrenar. És un molt bon jugador. És una llàstima, sí, perquè bueno, és un xiquet que en esta categoria és, per a mi hauria de ser diferencial. És una llàstima si no pot tindre una seguida d'entrenaments. No, veig Guillem Fàbregas també, Amir, Jani, que també és un jugador ofensiu que, bueno, és de cara a la segona part. Té bons jugadors, l'Ascó sí. A la banqueta. Sí, sí, sí. No, ja et dic que la plantilla de l'Ascó és, per a mi, és una plantilla molt bona. Cubells, no? Està sacada d'Humbert. Sí. Bueno. Compromesa, com atenció. Sí, la recuperació per part del Tortosa, Ebre, Peque, no ha pogut superar està patint l'Ascó estos moments. La veritat que el llançament de banda, Germán, és un llançament de banda al centre a un jugador que no està perfilat. Ja ha passat això, si te'n recordes, a l'inici de partit, que ha propiciat una contra ràpida del Tortosa Ebre. Sí, són sagues molt arriesgades que, bueno, primer que han d'anar molt, molt fortes per a que el jugador que està allunyat deixi córrer la pilota, però, bueno, estos passes paral·lels, pues, bueno, si te la roben t'eliminen dos jugadors i és el que ha passat aquí. Anem al córner. Tortosa Ebre que està vivint els millors moments, diríem, després d'haver fet el gol. La centrada, fora que la lluita, la seva especialitat, lluita hasta l'últim instant, Ferran Buera. Roy que, mentre es xiula la falta. Sí, ha evitat falta d'Àlex Fernández. Sí, que jo crec que té molèsties, Àlex Fernández. Jo crec que té molèsties, Àlex. Bueno, no, jo penso que ha sigut una entrada per detrás d'Àlex, una patadeta per detrás que ha arribat tard i bueno, en principi l'àrbit no havia pitat, però el jugador deixar-se caure, pues, bueno, pues l'ha pitat una falta perillosa. No tenim a Marc Aspa, em sembla, no? Sí, Marc Aspa, el número 15. Fill de Gervasi, del gran Gervasi. Exacte, Gervasi, que també hem vist per aquí. Sí, està per aquí. Com és lògic. Marc ha sigut una també de les incorporacions. Jo des d'aquí, si li pega pel lloc del porter, és que no la veu. No la veu, no. Bueno, esta era la intenció, però sí. li ha marxat la rosca. Sí, perquè Pol ha tingut la tendència de fer un pas a l'esquerra i ficar-se pràcticament darrere la pilota, no la vea. La tanca. He de rectificar perquè he dit que Uri portava 11 gols i eren 9, segons les dades de la federació, 9 i este d'avui 10. Bueno, tampoc no m'he equivocat de tant, però... I els gols que han fet tots els equips fins al moment, 33 i 35. O sigui, estem parlant de poc més d'un gol per partit, però és que en l'aspecte defensiu tots dos han rebut 34, l'Ascó ara 35 amb el que ha rebut esta tarda. Bueno, números que també indiquen que són equips equilibrats i que no... que els hi costa fer gol, però que també als rivals els hi costa batre la porteria del Tortosa Ebre i de... L'Ascó, la recuperació de Roy, la pèrdua esconenca, està un pèl desconnectat l'Ascó, sí. Que ara replega, atenció a Uri que si no, símptoma de perill, ara ha buscat una centrada, no hi ha arribat, Buera i sortida a la contra. Bueno, com aficionat
podria ser interessant, no?, que passés això, que el partit es desfracturant i que hi haguessin anades i tornades. Que això no us agrada gens als entrenadors, Germán, però jo sóc un aficionat. Bueno, mentre les anades i tornades tinguin una mica de sentit i d'ordre, a mi també m'agraden. A mi m'agrada sortir ràpid al contraatac, si hi ha opció, i si no, pues, a partir d'allí, pues, elaborar una mica també el joc. Esta jugada, pues, bueno, ha sigut una contra a través d'un error tècnic d'Humbert aquí, que li han fet una passada atrás una miqueta compromesa, però sí que ell ha fet un control ensenyant la pilota al rival i vamos, que ha muntat una contra pel Tortosa. Jo penso que aquí tenia que protegir la pilota, buscar una falteta o almenys pues, expulsar-se-la de damunt, perquè buscant el punt allunyat o alguna cosa, perquè tampoc passa res a vegades ser pràctic. Per part del Tortosa Ebre, hem parlat de la banqueta de l'Escó, del Tortosa Ebre, i que bé, que hi ha baixes i que s'ha de recórrer a juvenils de primer any. És el cas de Ferran, de Marc o de Pol. Juvenils de primer any, insistim, a la banqueta per completar convocatòria. El juvenil A, que juga precisament esta tarda, està en plena lluita per l'ascens a preferent, a centrada. Ben treta per Marçal. Sí, ben defensada, sí. No, Marçal en estratègia pues té un guac, que és una cosa molt important. Home, tenir un jugador que en estratègia... Accions de pilota aturada et permet molt treballar estratègia, Germán. Sí, clar, és molt precís i bueno, és un jugador intel·ligent, com per a saber quan picar-la. Sí, jugador molt bon peu. Atenció a la recuperació de Buera, sortida a la contra. Bona pilota de Buera, pot haver un 2 contra 1, Peque que se'n va, Peque que enfila l'aire. Ve Àlex en la cobertura. Sí. Bueno, és un bon jugador, Àlex. Bueno, Àlex ha crescut molt en el seu l'any passat a Reus i bueno, és un jugador que al costat d'Albert pues, aporta pues, molta experiència i la veritat que tant els dos centrals com Albert com Àlex, com Guillem, que està a la banqueta, són centrals de nivell per a la categoria. La veritat que està l'Escó en esta posició està molt, molt ben coberta. Igual que al mig del camp, en Modes, és un molt bon jugador. I també Enric, la veritat que és que l'Escó trobo que un molt bon equip. Sí, i ho hem comentat, les incorporacions que va fer... Que bé, Marc. Les incorporacions que va fer potenciaven molt a l'equip, a cobrir la pilota Ferran, que demana una falta, que no se xiula, Dome amb dificultats, juga amb Ayuso, no s'ha entès Ayuso, amb... amb Quesada, que trencava l'espai, bona acció, no tan encertada la passada interior, roda, carrega l'Escó ara, rebuig de Dome. Ara ha insistit més l'Escó, Germán, acabant així la primera part. La centrada, la rematada i el gol. Que bé. Molt bon gol, Molt bona centrada, més per la ciutat d'Enric. I, ostres, ha fet un gran gol de cap, s'ha aguantat a l'aire perfectament. Espectacular. I la veritat que un gol molt maco. Però és que tenim uns anys, m'ha recordat de Santillana, com la suspensió a l'aire, molt bèstia. I la centrada, justament estàvem dient que estava millorant l'Escó, que estava tenint més pilota, jugant a camp contrari i obligant al Tortosa Ebre, que no passaven wingers, però a fer-se més enrere. I l'Escó que ha pogut empatar, sí, en la seva millor ocasió, sí, no? Sí. O en l'única ocasió que ha tingut. Sí. Bona centrada, agafa jo crec que també un pèl descoordinat al Tortosa Ebre i ha guanyat bé l'espai, l'esquena... Sí, una pilota difícil per a Marco. En una zona de dubte de si poder fer un passet avant i sortir o no, però complicada. Complicada. Un centro, bueno, el centro és mig gol. Sí. La pilota anava prou tensionada, però Frank li ha acabat de donar... Però el remat és boníssim. Clar, li ha acabat de donar la suspensió, ha pogut esperar i li ha acabat de donar la força suficient. Molt bon gol, el del davanter de l'Escó, que clar, doncs, si n'havia fet 11, doncs ara són 12. Bueno, sí, que no, és mala, no és mala cifra, però evidentment que
que són, són punts, no? El fet, en una categoria tan igualada, en què costa tant, els resultats són molt ajustats, pues, disposar d'un davanter que pugui fer, com has comentat abans, el cas d'Adri, que davanter que pugui fer pues, entre 15 i 20 gols és un èxit per a poder fer un salt de qualitat a la taula. Bueno, Frank ara en porta 12. El cert és que... Bueno, a més, la influència que tenia Adri al joc de l'equip era, era molt gran. Era... Sí, sí, sí. Home, Adri va portar moltíssim en aquell escó que va assolir l'ascens. Adri Fernández, bueno, una trajectòria immaculada la d'Adri. Tenim també entrenadors que venen a veure el partit una mica tard per això, però arriben. Bé, és que és època de mercat, Germán, és època de... Ens hem de deixar veure, no? És època de mercat i de mirar també, de mirar jugadors i bé, prendre notes i Ferran Meseguer. Bueno, Ferran, per lo que jo sé, l'han operat aquest any i... Sí, bueno. Sí, sí, ho sé, per això pregunto, bueno. Perquè el partit de Nadal va ser el comentarista de, bueno. Del derbi. Bueno, espero que es recuperi, perquè també és dels, vamos, dels jugadors que per l'escó és importantíssim. Que es recuperi bé. Molt important, quan la pluja, que van dir que n'hi hauria dissabte a la tarda i van encertar perquè ha començat a ploure, no amb molta intensitat. Sí, sí, des d'aquí Ferran Meseguer... Que jo recordo, el partit d'anada va ser a principis d'any, que per cert el Tortosa d'Ebre va acabar protagonitzant una remuntada que li va suposar un punt 3-3, un partit que jo penso que l'Escó mereixia decidir-lo al seu favor quan ho va tindre, però se li va escapar a darrera hora. Va ser un tret de Marc Aspas, si no em falla la memòria. Mira. Atenció al golazo. Golazo d'Eugeni, no? Golazo, jo crec que ve d'una falta que li fan a Marc Aspas, que l'àrbit no veu o no sí, pita. O no s'ha xiulat, que és el que es protestarà al golejat. Sí. I Marcel pues, bueno, fa bueno, el bueno, que bueno, fa. Bueno, lo de Marcel no l'anem a descobrir ara, Marcel. Ja n'hem parlat d'ell durant els 44 minuts de transmissió. El cert és que és un geni i... No sé si hi ha suficient contacte amb l'acció de Marc Aspas, que és el que estan reclamant els jugadors del Tortosa d'Ebre, una falta sobre Marc Aspas que no està xiulada, clar, després Marcel, però és que a més, Germana, és que està molt escorat, és imaginar-te la situació i després executar-ho. Marcel, més seguint. Ell les fa les coses, a mi... Pues... Si sapiguessis l'any de primera gata a tercera, recordo que potser si va xutar un penal de Panenka contra la Pobla i el va parar Dani Parra, però l'any de primera gata va fer un parell de gols de Panenka de penal que vamos, claro, que a l'entrenador imagina't. Sí. L'entrenador patint. Però, ara sí que plou en intensitat, eh? I déu-n'hi-do. Com plou sobre el municipal, Josep Otero. L'Escó està creixent. Sí. Marc està intervenint més, també. Bueno, i menys mal que... Està demostrant ara una miqueta pues, lo que parlàvem. Esta bona plantilla que té i bons jugadors. Bueno, l'àrbitre que arribant-se... Òbviament no ha descomptat absolutament res perquè està coincidint la tremenda pluja que cau sobre el municipal. Està coincidint amb el final de la primera part i amb bon criteri l'àrbitre que ha xiulat el descans, que ha xiulat el final de la primera meitat. Bueno, Germán, parlaríem d'un partit igualat, no amb excessiu ritme, però que no ha estat tampoc ha estat prou distret fins al moment, no? Sí, bueno, ha començat bé, després ha hagut uns minuts d'imprecisions de tots dos equips i el gol de... del Tortosa pues, ha agitat una miqueta el partit i bueno, ha acabat la veritat que millor l'Escó, no havia arribat fins al gol, però els últims minuts de l'Escó han sigut bons. Sí, dos grans gols de l'Escó que li han permès la remuntada. Anem a fer una pausa,
Continuarem amb Germán Inglés, comentarista del Luxe avui de Canal Terres de l'Ebre en este últim partit de la temporada pel que fa a la primera catalana, derbi entre el Tortosa Ebre i l'Ascó. Al descans 1-2. Tot a punt per a l'inici de la segona meitat, ja hi ha un canvi. Es preveu un canvi, per això pues, a la porteria. Sí, a la porteria. El canvi Pino, que s'ha quedat als vestidors, i Reolite, que en principi Reolite estava a l'alineació inicial, però jugarà esta segona meitat. L'àrbitre que ja xiula, ha parat de ploure, han estat uns minuts intensos, però ha coincidit amb el final de la primera part i ara us ha deixat de ploure. Germán Inglés, un Ascó que a còpia de qualitat, sobretot, jo diria, ha remuntat el partit. Sí, com hem parlat, l'1-1 en una molt, crec que ha sigut Enric en una centrada espectacular i un gran remat de atenció de Franco. Atenció, perquè ja falta, sí. a veure el color de la targeta, L'àrbitre mostra la vermella. Bueno, estàvem parlant de què és el futbol, no? Estàvem parlant del final de la primera part, la remuntada de l'Ascó, sí. I mentre està en una pilota a l'espai, ha guanyat bé aquest espai el sí. Faldut Quesada, ha guanyat bé, i Roda l'ha desequilibrat, segur. Ha continuat, però no ha pogut tindre avantatge, i l'àrbitre que ha xiulat la falta posteriorment i expulsa a Roda, Germán. Primer minut de la represa, tenim esta jugada, per tu vermella? Bueno, el reglament a la mà, pues és possible que sí, no? És suficient, no és suficient? No t'ho sabria dir. Home, jo... Va ser objecte, però tampoc crec que hagués tant de que... subjecció com per a no poder rematar. Jo crec que en una groga n'hagués hagut prou, però una acció similar, no? Pot ser a la de Araujo en no? El sí, dia del París, Sant Germán. Sí, Sant Germán, sí, senyor. Bastant similar i, bueno, si hagués sigut groga, pues jo crec que tampoc no passa res. Estic d'acord, perquè a més sí que hi ha una subjecció, però tampoc no és que sigui excessivament intensa. Ara, clar, si pites la falta, pues l'àrbitre que expulsa al jugador. L'àrbitre que expulsa a Roda, es queda amb 10 l'Ascó. Per afrontar el que queda de... Bueno, una llàstima, l'expulsió d'Eric, però bueno, li queda tota la segona part per jugar amb 10, un camp gran, bueno, veiem com afronta l'Ascó. A veure com reacciona l'Ascó. D'entrada, la falta, hem de... veure el llançament, estem als 2 minuts i mig de la represa, una represa que ha començat amb esta excursió a Roda, que òbviament haurà de descansar el primer partit del proper campionat. La falta, atenció a Uri, l'acció, penal. Jo diria... Diria que sí, no? Una estratègia, Uri té amagat i després el llançament que va acompanyat de targeta groga. Bueno, sí, a veure, ha tret el colze i ha desviat la pilota amb el colze. Aquestes jugades passen molt des d'àrea, també és veritat. Que es pot sancionar? Pues, tant, sí. Sí, jo penso que sí. Bueno. Veure, el colze estava... Sí que ho fa per protegir-se, no? Però... Bueno, però la veritat que jugar desgraciada de l'Ascó per a un jugador, ara penal, bueno, ara falta que encara que el transformi, sembla que serà Peque. Sí, veiem a Peque amb la pilota.
Bueno, farà bé l'Escó de no descentrar-se, queda molt, sí que estàs en un menys, però bueno, per què no en 10, defensant bé i esperant la seva opció, bueno, encara té opcions dins del partit. Peque, un jugador que ha estat vitalici, la seva recuperació, un bon fitxatge, una vegada es va recuperar, ha portat molt Peque en aquest últim terç de la competició. Peque, la pilota. Peque, que fa llançament. Peque, la veritat és que ha ajustat molt el llançament perquè Pau ho havia vist bé. Sí, s'ha llançat bé Pol, però bueno, no ha sigut suficient. Bueno, Germán, si estàvem parlant de la remuntada de l'Escó al final de la primera part, una remuntada pues, que ha arribat arran de dues jugades amb molta qualitat, la de Marcel, no sé si la falta ha pogut existir o no sobre Marc Aspa, en tot cas, Marcel que ha aconseguit un golàs, pues un d'aquells gols que passarà a ser un dels tops d'esta campanya. Abans Frank havia aconseguit també el cap el gol de l'empat. I ara pues, tot canvia, un partit que Germán, que ho hem dit durant la primera part, que no hi ha res en joc, però està sent un partit interessant, eh? Sí, bueno, ja ho hem parlat de tot just començar, no? La classificació que tenen los dos equips fa que, bueno, pues que els jugadors també estiguin, sobretot a l'hora cap endavant, alliberat i també deixant bueno, pues, espais pel rival i que, bueno, per moments pues, és el que han dit, una miqueta anada i tornada. Ara sembla que s'ha convertit aquí el partit. La pilota, bueno, per l'espectador, la veritat que molt atractiu. Ara sembla que hi ha bastant ritme. Sí, te bueno va dir que al primer temps he comentat que no hi havia la intensitat competitiva necessària, bueno. però esta segona part ha començat. Sí. Bueno, a més, sobretot hi ha una cosa, Germán, quan hi ha qualitat sobre el terreny de joc es nota. Mm. I els dos equips tenen bons jugadors, veiem el Tortosa Ebre en la pressió, però se n'ha sortit bé l'Escol. Bé, ara. L'acció de Carrió per la dreta. Esta passada pot ser millor que sigut fer-la per davant. Sí. I ara recupera el Tortosa, sortida d'Uri. Uri que busca l'altre costat. Molt bona pilota. Peque. Bona pilota d'Uri. Peque que se l'ha. Se l'ha jugat Albert, però se l'ha jugat bé. Concentrat Albert, eh? Molt ben defensat per Albert. Bueno, poder, bueno, este control primer de Peque, fer-ho en la cama dreta, cama allunyada, va separar-se una miqueta d'Albert, l'ha fet en l'esquerra, que, bueno, el que ha fet és apropar-se una miqueta a ell. El córner té bon peu, Roy. Jugador del Tortosa Ebre. Marca acció d'estratègia. El jugador del Tortosa Ebre s'oferia a Peque, però la pilota va més enrere per a Marc Aspa, que li torna a Roy. El córner que queda en res perquè recupera l'Escó. També ho fa Roy, que es va perfilant. Pilota dintre l'àrea. El tret ha estat de Quesada. Córner, diu l'àrbitre. Arribada del Tortosa Ebre, que clar, ara es troba que comença la segona part esperonat amb el gol de l'empat i pel fet de que el rival està jugant amb un menys. Sí, bueno, faria bé l'Escó d'aplicar-se ser contundent en defensa perquè, bueno, el Tortosa està arribant amb bastanta facilitat ara a la porteria de l'Escó. Sí, sí. I més en un jugador menys, bueno, queda molt de partit i com dic, pues, també és important que tinguin la pilota, que també continuem fent atacant i fent mal al Tortosa, perquè bueno, si no això es pot convertir una miqueta en un atac i gol del Tortosa i no li interessaria a l'Escó. No és fàcil perquè bueno, és un camp d'unes dimensions molt, molt grans i en un menys se nota pues més, però l'Escó està capacitat per a poder plantar cara al Tortosa en un menys també. Que bé. Sí, molt bona la deixada
És un jugador, és lo que és Franco, que d'esquenes juga... Descarga molt bé, eh? Juga molt bé, la veritat. No... Segurament no es valore... Se valoren més altres coses, però fa una bona feina. Bueno, jo el que penso és que este partit no acabarà 2-2. Té pinta de que no, la veritat. No fa millor la sensació. Bona. Bona pilota a l'espai. Desajust del Tortosa Ebre, important. Cugues que la posa, la pilota al segon pal, gol de l'Ascó, en una jugada, Germán, que parla des de l'inici d'un desajust del Tortosa Ebre, que en superioritat numèrica l'han agafat massa desprotegit, penso, sí. Sí, cert. També cal dir que la jugada està molt ben elaborada, sí. Molt bona caiguda d'Enric Cubells, que és un jugador que és un jugador molt complet, és versàtil, pot jugar de lateral, pot jugar de migcampista, la veritat que és un jugador, com te dic, que està creixent molt a l'Ascó i ha caigut en banda, ha llegit bé l'espai, Àlex li ha ficat una pilota en avantatge boníssima. La pilota anava al primer pal per Franco, que no ha connectat, i el que sí que ha fet molt bé Marçal és arribar de banda contrària. Fantàstic. I no posar-se nerviós. Aquestes pilotes moltes vegades se'n van a dalt, no les toquen bé i Marçal... Has de tenir molt bon peu, perquè la pilota venia prou tensa, que també va bé, perquè així el contacte és molt més potent. Sí, però no era fàcil. Però no era fàcil encaixar-la. No, i ella, a més, l'ha racejat. Sí. El camp del Tortosa, pues, no és que estigui, n'hi ha que estan pitjor, però la gespa tampoc no és que estigui en grandíssimes condicions, i no era fàcil, no. No era fàcil, n'he vist alguna així a l'institut, eh? Sí, moltes. L'institut i per sobre. Bé, és que ho estàvem dient, Germán Inglés, que no acabaria el partit 2-2, i ara també te diria que no acabarà 2-3. És que Michel ni saps molt de futbol. No tant com tu, no tant com tu. Jo sóc un aficionat, Germán. Tu sí que en sabies un rato. Bueno. Aquell olímpic amb el que vas debutar sent juvenil, eh? Sí. I bueno, sempre recordaré, ja saps, aquell partit contra el Camarles. Que havia guanyat l'olímpic al Camarles, parlem de fa... I ja gravaves allí? No, però estava al camp. Ah. I no gravava, perquè no. Anava a dir, passa'm la cinta. Passa'm el vídeo. Home, però no. El cert és que... Estem parlant de fa uns 25 anys, Bueno, pot ser més. Estem parlant de fa 30 anys. Sí. I jugava a la segona regional olímpic contra el Camarres última jornada. El Camarres amb l'empat en tenia prou per ser campió, l'olímpic havia de guanyar per ser campió. Mm. I amb un ambientàs allí va sortir un jugador que deien que era aquell dia Germán, i jo dic, bueno, no ho sé d'anar a sortir. Un extraterrestre. No. El partit de Germán amb l'Olímpic va ser 4-0 el resultat. El Camarles no sabien com frenar a Germán, que era juvenil. La temporada següent, jo crec que encara sent juvenil, debutes a primera regional amb l'Olímpic. Sí, vaig jugar a primera regional. Quan l'atenció està perda, està perda d'Alejandro, la recuperació, buena, se deixa Peque està dintre l'àrea, el travesser. La veritat que... Error de sortir a pilota de Àlex, i Buera, la veritat que ho fa molt bé, i també fa molt bé Peque de no posar-se fora de joc. La definició també era bona, la veritat que una llàstima. Bona ocasió arran de pèrdua, ocasió del Tortosa Ebre. I comentava que l'Olímpic aquella temporada, la primera regional va fer una molt bona classificació, Germán encara hi jugava. No sé els gols que vas arribar a fer, perquè no ho recordo, però sí que va ser sobre els 20. Sí. I llavors ja va ser quan va vindre el Reus, no? Sí, va anar al Reus de primera catalana. I l'Olímpic va acabar baixant, ho saps, no? Bueno, l'any següent no, diria que no, al cap de dos anys sí. I bueno, Germán iniciava la seva trajectòria com a professional. Bueno, ja després d'aquell partit contra el Camarres, la veritat és que... sempre he considerat a Germán un dels millors jugadors del territori. I després la seva trajectòria, pues, al Gavà, segona divisió, també vas estar per Andalusia, no? El Carolinense. Sí. Allí vas conèixer Teixidor. Sí. Que Germán és... Correcte. És responsable de que Teixidor arribés a la Ràpita. Oh, que bona. Bona pilota interior. Gran passada de Peque. Ai, de Dome. Dome, sí, passada d'espai, sensacional. Molt bé,
el partit està molt bonic. Molt bonic, la veritat, per disfrutar-lo, eh? Està molt bonic, perquè a més ara sí que quan l'Escó surt en determinació a l'atac i bueno, el Tortosa també. La veritat és que està maco el partit. I ara Dome pues, ha fet un passe impressionant a Boera. Bueno, és que ara, a més, l'Escó està en inferioritat. Les marques ja no són també... Molt bona faena de Franco, la veritat. Sí. Sí, sí. Un jugador que aporta gol i que també treballa molt per l'equip. Atenció a la Quesada. Nova ocasió del Tortosa que està perdonant, eh? Sí, bon passe. També ha incomodat Humbert, que ha tancat ràpid i bueno, li venia bona a Quesada, però no ha pogut marcar. Bé, sembla que entrarà Sergio Caliz ara, pues segur que els ajudarà molt. Si està, al mínim que estigui físicament bé, bueno, pot ser bé que canvi per Humbert, que està patint una miqueta avui. Aviam. Bueno, el que estava a terra era Marcel, que ja s'ha recuperat. I el joc que reemprendrà 15 minuts de la segona meitat, però insistim que força, força atractiu, força interessant en esta última jornada de la primera catalana. Ara sí que Pol juga directe, la primera. La recuperació no està del Tortosa Ebre, Uri dintre l'àrea, frena, busca aliats, se'n va, talla Albert, despeja la defensa de l'Escó i ara és el Tortosa Ebre qui monopolitza la possessió, tenint en compte que l'Escó, pues Germán s'agrupa en dos línies de quatre, no? Bé, ara Albert anticipant. Estava Aspa sol. Bueno, és que el Tortosa ha d'intentar ampliar, a donar més amplitud, no? Encara al joc. Sí, bueno, estan sent molt verticals i, bueno, pot ser un pelet, no? Un pelet de paciència per arribar també a zones de centrada, lateral, però bueno, realment, aquestes passades que estan provant, a la que en surti una es quedaran sol davant del porter. Vull dir, no són dolentes, ni molt menys. Aspa, endarrereix a Dome. Dome. Bé, ara. Sí, l'amplitud que comentàvem. Uri, Gatell. Una miqueta de paciència, girar la pilota, buscar dins fora. La combinació, com tu has comentat, per dins està trobant el forat, eh? Sí, no, a la que connectin... Fabregat per a Domènec Estorac, el capità del Tortosa Ebre. Domènec, banda esquerra per a Marc Aspa, li torna Domènec. L'Escó que treballa basculant en defensa. Tortosa que juga amb superioritat numèrica per l'expulsió de Roda, el primer minut de la represa. Peque que baixa a rebre. Bé, a veure si arriben aquí a estar marques per aquí obert, sí. Que té un bon peu també. Bueno, a veure si el veuen. Ara, aquí està. Ara. Repaspa. Jugador incorporat, un dels fitxatges durant la temporada i que ha estat un èxit per al Tortosa Ebre. Jugador que estava a la Pobla de Mafumet. Incorporació en el mercat hivernal i el cert és que com vam comentar el seu dia, se va encertar amb aquestes incorporacions que van fer-se. Tortosa Ebre que va fer una... Que ha fet una molt bona zona. L'Escó no surten gent, només Franco arriba. Ara arriba Franco, però clar, bueno, és lògic. Ha sortit amb poca gent, potser necessitaríem aquí una miqueta més de cames en l'Escó per sortir. Bueno, perquè s'està veient que també el Tortosa tot està un menys, està patint a les contres de l'Escó. Així ha passat el tercer gol. El tercer gol del conjunt riberenc. Se'n va. Se'n va la pilota que... Me torna a proure, el camp estarà ràpid, que també s'agraeix. Sí. Els canvis per a... Doble canvi a Escó? A l'Escó, sí.
no? Entre en Guillem i Sergio. No sé, Albert sembla que té algun problema. Sí, ja ho hem vist anteriorment, que sembla que tingui algun problema. No sé si era la previsió de canvi. I com bé diu Germán, torna a ploure amb certa intensitat. I ara s'atura el partit, quan la veritat és que estava molt interessant. A l'Escó ja li va bé també que era una aturada, eh? Sí, necessitem una miqueta d'aire i els anirà bé. No sé què li ha degut passar a Albert, em semblava que estigués jugant en normalitat. No, esperem que no sigui gaire cosa el gol de l'Albert. Sembla que serà un dels jugadors que haurà de ser substituït, el que no sé si era la previsió que tenia Arnau inicialment. Bueno, per posicions podrien ser Albert i, com ja he dit, per Guillem. Humbert, i sí, sembla ser que seran tots dos. Posició per posició, Calis lateral esquerra i Guillem central. Entren dos, per a mi, dos jugadors de molt nivell, la veritat. Sí. Guillem va estar a l'emposta i... Sí, te diria jo, a priori, en trajectòria i per nivell de jugadors tal igual, doncs és possible que Guillem potser partigués i inclús en més opcions de jugar, però Albert, la veritat, que ha jugat moltíssims partits, i serà per alguna cosa. I tema de Sergio, doncs el que parlàvem, per temes laborals, doncs no, potser no pot entrenar tot el que voldria, però és un jugador, doncs, de molt de nivell. També entra Hugo per el Tortosa Ebre, aprofitant a la finestra de canvi. Se reprenarà així el joc, hi ha falta sobre Frank, que no l'ha així, l'àrbitre. Juga Buera. Buera, ben apretat, Marc. El recent incorporat. Bé, Marc. Hugo. Sí, bueno, és que ara el treball en inferioritat, el treball de Marc, entre altres, és importantíssim. Sortida a la contra de l'Escó. Marc la posa. Talla Roy Armengol. El Tortosa Ebre amb els minuts haurà d'arriscar en defensa de 3, eh? Aspa que la posa. Alejandro rebutja. Pilota fora, favorable al Tortosa Ebre. Bé, estic ben ara estos minuts ben posicionat a l'Escó, la veritat. Sí. Solidaris, veig a Marcel, a Marc, corrent molt, tenim molta comunicació, parlant molt entre ells i, bueno, és un... Bueno, mira, Sergio. Sergio, una màquina per banda esquerra. Passa que arriba amb poca gent l'Escó. Bueno, és que hi ha molta distància, Germán, és... Sí, però ja no han d'intentar arribar amb més gent perquè, si no, és difícil. Al final, el tema de les transicions, i hi ha una cosa que és clara, com més jugadors tens surts, més opcions tens de que sigui... de que la jugada et surti en èxit, igual que a nivell defensiu. Com més gent replegui, doncs més opcions de que la jugada acabi en una bona acció defensiva. Bueno, que està clar també que entenc que els entrenadors teniu plans, depèn de la situació de partit, no? Si ara, bueno, t'has quedat amb 10, el rival et marca, però s'aconseguir, sí. No obstant... Bueno, a vegades els partits te porten també a unes situacions de partit que el jugador també ha de saber com interpretar-ho també. Els entrenadors poden treballar una cosa durant la setmana, poden ajudar una miqueta, però el que està clar que jo ara el que veig és que els jugadors d'Escó estan pues, desgastant-se molt a nivell defensiu, ho estan fent molt bé, però que a l'hora de sortir els falta una miqueta de fuelle, llavors, bueno, és el que hi ha. Vull dir, són jugadors que la seva virtut no és que físicament siguin portentos físics, com poden ser Marcel, Marc, són jugadors més de qualitat, de tindre la piloteta, i el tema de transicions pues, no estan segurament tan acostumats. Pilota per al Tortosa Ebre. Roy té Aspa per l'esquerra. També
a Uri, que és qui rep. Uri, Pere, Hugo, Hugo, Aspa, Uri. Uri té a Peque a l'altre costat. Primer busca peatge amb Ayuso, que canvia d'orientació, es queda curta la pilota, i l'Asco, que està treballant bé en defensa, Benric, que surt a la contra. Atenció, falta sobre falta. Frank. Importantíssima. Bona falta, sí, bona claro. Falta feta per... Importantíssima, perquè descanses, sí. Pares el joc. Bueno, l'ha tret bé la falta Franco, i la falta Uri també, també està ben feta. Ni que és el que et dia, vull dir, també sortia només Enric i Franco a la contra. No sé... Bueno, el que queda a la banqueta a l'Escó potser és el problema, no? Entre cometes, que té l'Escó, té una plantilla de molta qualitat però curta. Llavors, sí que tenen un juvenil de nivell, en xiquets molt de futur, però per a voler potser aspirar una coseta més, bueno, pues tindré ara dos o tres jugadors que els treus a minuts 70 i reactiven. Bueno, està Jani, però veig que no escalfa, no sé si deu tenir algun problema físic, perquè és estrany també. Ha jugat molts minuts, Jani, eh? Sí. Esta temporada. Sí, sí, és un jugador que s'ha consolidat aquí a Escó. Me n'alegro molt per ell, jo l'havia tingut i bueno, era un jugador una miqueta així anàrquic, fred, però... És irregular, no? Sí, però bueno, ha millorat, ho ha millorat, ha anat millorant. Molt, molt, aquesta temporada aquesta ha sigut temporada una peça important. Sí. I atenció, atenció, Frank, que bé aguantat. Esperant l'arribada, sí, sí, de Cubells. Que bona. Que arriba, oh, a través de la centrada de Cubells. L'equip esconent que està aplicant-se en defensa perquè juga amb inferioritat. I quan té opcions de contra com ara, pues, la du a terme, que és una... La veritat és que Franco està fent una tasca increïble. Bon davanter, Frank, a la carga el Tortosa d'Ebre, sense encerpedor de Aspa en la passada. Recupera el Carrió, torna ara a fer-ho, en este cas Hugo per al Tortosa d'Ebre. Hugo, bé, falta. No ho sé, pues poder sí que havia tocat la pilota. Farien bé de no despistar perquè... Pues, l'àrbitre s'havia tret la falta ràpida, l'àrbitre ha dit que no, que havia de parar-se el joc perquè amonesta a l'Arnau. L'Arnau que ja... Doncs mira que esta targeta a l'Escola ha anat bé perquè s'havien despistat per un moment, sí, i havien tret ràpid la falta ràpid, sí. I molt bé per ser el Tortosa. Molt atents i bueno, una ocasió de gol que... Sí, sí, a tres que, ràpid. Que mig de rebot perquè, bueno, han ensenyat targeta aquí a la banqueta de l'Escó. I l'àrbitre no ha deixat continuar. Sí, perquè, bueno. Perquè ha anat a amonestar a l'Arnau, al míster de... Pues això ha perjudicat bastant aquesta acció al Tortosa ara. Perquè... Bueno, Arnau protestava la falta, no? Que sí, ell considerava que no sí, hi havia falta. Però de retruc, pues bueno, pues... La targeta de l'Escó crec que ha sigut beneficiosa per l'Escó perquè ha impedit que el Tortosa fes l'acció extra ràpida. El llançament ràpid de falta deixés aquí pues, una opció molt clara per als roig i blancs. Anem a la falta, Hugo. Hugo, que té bon peu. Són uns quants, de jugadors que tenen bon peu. Dels que hi ha sobre la gespa artificial del municipal, Josep Otero. 27, arribant al 28. Hugo a la pilota, Hugo que li pega, oh, igual. El llançament d'Hugo Gallo, amb una mica d'intriga, amb una mica d'un certena, el gol d'Hugo, jo he dit que tenia bon peu i també he dit que és que hi ha molt bons jugadors sobre el terreny de joc, la falta l'ha picat molt bé, Germán. Sí, la veritat que bona rosca, però semblava que Pol arribava. L'arriba de tocar, però no lo suficient. Però a veure, Germana, bueno, jo recordo la primera part que ha hagut una falta en la que Pol estava massa darrere de la barrera. Sí. Ara probablement no estava i és el que havia de fer. Sí. Després... Llàstima no haver ficat potser la mà una mica més forta i desviar-la. Semblava que arribava
ha fet una gran estirada, però com diem, no ha sigut suficient. Jo crec que aquí cal valorar el llançament, perquè va enroscat i se va obrint bé. I ja hem comentat que no acabaria 2-3. Pues no sé, bueno, no sé si ara ja atrevir-me a dir que hi haurà un altre gol. Però queden minuts i passaran coses segur. Canal Terres de l'Ebre, al costat dels nostres equips. Bé, la veritat que Mitchell estem en un partit pues, molt, molt entretingut. Sí, ha valgut la pena, la pena el cert del partit. A més hi ha gols, de moment 6, gols espectaculars. I un bon partit, un bon partit. Però és que, Germán, hi ha dos bons equips, Jo, sí. Jo valoro molt el que ha fet el Tortosa Ebre, un any de fusió. Era una temporada complicada, un projecte nou, van marxar molts jugadors. Jo penso que, des del meu punt de vista, van marxar-ne massa, però bé, és la decisió que es va prendre al seu moment. Jugadors que van deixar el nou club que es creava, bé, sigui que venien del Club Deportiu Tortosa com si venien de l'Ebre Escola. Temporada de fusió va costar, però amb el pas del temps i sobretot amb l'arribada de les incorporacions, l'inici de la segona volta va anar millorant el Tortosa Ebre i ha fet una segona volta extraordinària, aconseguint amb molta antelació la permanència, i fins i tot va haver un punt que potser si l'equip hagués tingut un pèl més d'ambició, pues, hagués hagut possibilitat de lluitar per la segona plaça, per la promoció, no? En el cas de l'Escó també parlem d'un equip que inicia una temporada, es podria considerar de transició, però un molt bon equip. I ho estem observant avui, i ho hem comentat a minut 91 durant la temporada, no? Atenció a la pèrdua ara d'Ayuso, que després ha de fer falta, penso que és clara, a més s'interpreta que és una contra, que ho pot interpretar perfectament. Però sí, bueno, li ha fet un favor a Marcel perquè li quedaven molts metres, i l'ha provocat de Marcel. Sí, bé, com bé dius, el Tortosa, bueno, el Josep ha fet una molt bona feina, perquè, bueno, sobretot perquè durant la temporada li han marxat peces molt importants com Cuenca, no? Rafa Llop, Genís, el porter Gerard, i eren peces importants per a ells, però bueno, han pogut anar solventant i els hi ha sortit bé, que era important que el primer any pues, estabilitzar l'equip a la categoria. Sí, i en el cas de l'Escó, bona opció de Marc, bona arribada de Marc Blanc. En el cas de l'Escó, pues, també podem parlar que s'ha assolit l'objectiu, la permanència, i ara aquest equip jo crec que dibuixa un futur esperançador de que l'Escó, si fa dos o tres retocs, sí, ojalà, pues, aquest equip pot optar a ser un dels equips que pot lluitar a la part alta de la taula a la primera catalana la temporada vinent. I atenció, perquè parlaves de lesions, pues, la de Povero va ser un hàndicap, i després la de Arnau, no? Jugadors que havien de ser titulars en este equip de l'Ebre Escola, quan ja està pèrdua de d'home, jugadors que havien de ser importants al Tortosa Ebre i que es van lesionar, i han estat molts mesos, no? Povero em deia abans que s'han anat recuperant bé, que ara inclús podria haver provat a final d'esta temporada, però que ja cal prevenir per la vinent. I en el cas de l'Arnau també, pues la veritat és que és una molt bona notícia, perquè han estat molts mesos de baixa, i Germán, esta mena de lesions, quan els jugadors tornen als camps de futbol, la veritat és que per mi és emocionant inclús, no? Tants mesos d'absència de treball en solitari. Bé, pues sí, la veritat que sí, que quan ets jugador pues te queixes quan no jugues, no estàs content, però realment lo pitjor que hi ha és tenir lesions tan llargues, perquè bueno, realment és lo pitjor, perquè a nivell físic pues t'afecta, i després a nivell emocional pues bueno, has de ser molt fort per a poder fer una bona recuperació i tornar en bones condicions per a no recaure i per a que no torni a passar, no? Llavors, bueno, pues,
realment pues, en molts jugadors quan se lesionen tan greu també et fan mentalment més fort i bueno, segur que Arnau bueno, ara està al camp i espero que ho pugui disfrutar la temporada que ve perquè és un, bueno, és un dels jugadors que jo d'aquestes categories sempre m'agrada moltíssim, té molt de futbol i es veu una persona molt implicada, tant quan estava a l'Amposta com aquí al Tortosa. És un xiquet que bueno, sempre dona el màxim i té unes qualitats molt bones. Molta actitud, sí. Molt identificat i a més bon jugador. Sí, té un golpeig de pilota. Molt tenso. Sí. Dels que ens agrada als entrenadors i bueno, ell dona sempre el màxim. Sí, és, propicia doblaments per la banda esquerra, bé, és un lateral modern, no? que la veritat el Tortosa d'Ebre pues, ha sigut un hàndicap no poder-ne disposar. Bueno, té dos laterals pues, molt bons, en Arnau recuperat i Aspa, pues, bueno, pues... I tant que sí. Bueno, és que abans comentàvem, no? Els dos equips, jo ja m'he quedat dient que l'Ascó amb... Marcel està... està lluitant moltíssim, sí, està fent un treball... Està una mica picat, Marcel, amb... Sí, estan anant molt fort. La veritat que sí que estan una miqueta enfadats en l'àrbit per alguna decisió i es nota pues, en alguna entrada, però bueno, està treballant molt Marcel, està ajudant molt a l'equip i la veritat que me n'alegro veure el... Està motivat. Motivat, sí. Última jornada, però... Molta motivació, professionalitat. Ara veiem que és Cubells, no, aquesta terra. Sí. I el que comentava Germán, si l'Escó pot mantindre este equip, sí. Fa dos o tres retocs, jo crec que serà un equip amb aspiracions, com bé informa l'Arnau aquestes últimes setmanes, que hi ha un projecte que pinta bé, no? I fa esta sensació. Ojalà es pugui quedar aquesta columna vertebral que tenen i bueno... I com te dic, encertin en les dues o tres peces que potser li donarien este plus i, bueno, aviam. I entra Marc Besolí Otero. De tradició futbolera, la família Otero, sí senyor. Marc Besolí. I el canvi que es produeix, no? Treballa molt també, Cubells? Sí, sempre. Armand, potser... Sí. Sí, és un xiquet que és juvenil i que té molt de nivell i de futur, Armand. La veritat, i molt valent, molt aplicat i bon jugadoret. I hem parlat de l'Ascó i perquè fa el Tortosa a Ebre, pues, intenta pues, també apuntar a la plantilla. És normal que algun jugador tingui alguna proposta. És normal, i no alguns, sinó que varios ne tindran. Estic convençudíssim, també en el cas de l'Ascó, segur. A veure si Valar, que ja té la renovació sobre la taula, si s'acaba confirmant i es pot fer un bon bloc competitiu, que no serà fàcil la temporada vinent. El Tortosa d'Ebre, que jo crec que ha fet un gran esforç enguany, i la temporada vinent poder-lo igualar, Germán, no, jo saps tu que no és assequible, que no és fàcil, després de fer una molt bona temporada el Tortosa d'Ebre en esta, la temporada vinent, tornar a repetir, és complicat, no? Bueno, a veure, jo penso que ara el Tortosa d'Ebre és l'únic equip de Tortosa i Tortosa com a ciutat tindria aquesta ambició i tindrà un equip que intenti pujar de categoria. Llavors, bueno, penso que si... Sí, hauria de ser així. Si s'ha fet la fusió és per a ser més forts, no? I ser ambiciós, no? Llavors, bueno... és que el Tortosa hauria d'intentar fer un equip per a pujar. Bueno, a veure... T'ho dic des de la distància, sí, des de fora. El Tortosa ha estat molts anys de segona catalana, però era una categoria que, bueno, li ha costat molt sortir per diverses circumstàncies, però bueno, ha de mirar, penso jo, cap a dalt, per ciutat i... Sí, d'acord, a més el seu dia es va dir que el primer any havia de ser transitori, no? I penso que s'ha saldat positivament. Que el segon any es miraria de fer un pas avant, però no sé, si realment fer un pas avant pues es podrà arribar a aconseguir. Ja esta primera temporada estan havent moltes dificultats, sé que la subvenció municipal s'està endarrerint i això pues, ha suposat també
un sacrifici, un esforç per als jugadors que s'han compromès i que així ho han mostrat estar al final, no? Però no sé si la fusió podrà donar de si el que en general s'espera, no? Que l'any que ve el Tortosa Ebre no només es reforci que per a millorar aquesta competició del que ha fet enguany, sinó que tingui ambició per lluitar per cotes altes a l'alçada del que Tortosa necessitaria. Però bé, Germán, una cosa és el que Tortosa necessitaria i l'altra cosa és la realitat. I la realitat és que, tot i la fusió i dos clubs, pues, no s'ha pogut o no s'està pogut aconseguir una entitat suficientment poderosa com per pensar en això. D'entrada és la meva opinió, el que jo veig des de fora. Però ha d'haver il·lusió per a poder... Perquè l'important, Germán, és que hi hagi il·lusió. Jo entenc, i tu quan entrenaves suposo que t'hi ha passat, però quan parles amb un jugador sobretot es transmetre il·lusió de progrés. El mercat, insistim una vegada més, és reduït i si vols convèncer un jugador ha de ser còpia de plantejar-li algo atractiu, no? A banda de la contraprestació econòmica que pugui arribar a tindre. És així, no? Sí, bueno, al final el problema que pugui tindre el Tortosa pues la tenen també la majoria d'equips. Home, i tant. Això és així, eh? Bona pilota, eh? Però allà està Pol. Perquè Ascó, pues, per la distància, tema de contractes, que realment és sembla que no s'hi parla gaire, però per l'Ascó és un problema. Que és una cosa que encara no ho puc arribar a entendre, com pot ser que només l'Ascó tingui que ser l'únic club que tingui a tots els jugadors en contracte i empleats en contracte i que només siguin ells el que ho facin. Això li limita molt a l'hora de poder gastar-te més diners en jugadors. El tema de Tortosa, de veritat que el que és en ciutat, estadi i hauria de ser un atractiu el poder vindre aquí a jugar al Tortosa. D'entrada ha de ser així. I del que parles d'Ascó, la veritat és que sembla este tracte desigual, és com si algú digués que Ascó és la panacea, anem a vigilar-los que allí... Bueno, jo és que no ho acabo d'entendre, però jo perquè he estat anys allí i no... Bueno, que sí que van tindre els seus problemes, però bueno, al final estan jugant en una desavantatge envers els demés. Important. Molt important. Important. Molt important i no només això, vull dir, en uns gastos supletoris, a nivell de contractes, d'assessoria, etcètera, que fa que les coses siguin molt complicades. Llavors l'Ascó té molt mèrit el que està fent els últims anys. Que jo vull aclarir que no és que ho digui jo, és que sembla que algú hagi dit, no?, que Ascó és la panacea i anem a fer una vigilància, no?, del que passa a Ascó, de les entrades i sortides. No, si jo te digués el que cobrava algun jugador de tercera divisió, no t'ho creuries en nosaltres. Passa que, estàs a tercera divisió, tens opció de portar xiquets joves que volen ser futbolistes, que volen tirar cap a dalt, i t'aprofitaràs una miqueta d'això. Però, per això, com més a dalt estàs, tens més fàcil també el poder incorporar, sobretot, jugadors en què vulguin... Jugadors amb ganes de créixer, en gana. Sí, sí, correcte. Està clar. Bueno, hi ha hagut més canvis, el Tortosa Ebre, que ja ho hem comentat, disposa de juvenils a la banqueta i és que arriba a estar de final de temporada amb nombroses baixes. I el partit que s'ha anat refredant en aquests últims minuts, però podem dir que ha estat un molt bon partit per tancar la temporada entre els dos equips ebrencs a la primera catalana. El Tortosa Ebre, que no ha puntuat en les últimes 4 jornades, des de que va assolir la permanència que no ha puntuat, 4 derrotes seguides. Avui està buscant trencar esta dinàmica i poder, a més de trencar la dinàmica, confirmar la cinquena plaça. L'Ascó, 2 punts de 9 en les últimes 3 jornades, que també una vegada fet els deures no ha pogut assolir la victòria en aquestes últimes setmanes. L'Ascó que ha sortit amb aquesta intenció, ara ja amb inferioritat numèrica des del minut 1 de la represa, es nota
que l'equip donaria per com a bo l'empat, Germán? Sí, ara sí, ara ja estan bastant, bastant afonats, bueno, afonats, afonats, defensant sí, bé l'àrea. En quant a posició al camp. Sí, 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 correcte. Atenció a la jugada, la pilota queda... Gol de Peques, la jugada per l'esquerra, el passe enrere i Peque que ha fusillat. Bueno, jo he comentat que el 3-3 potser no seria el resultat. Bueno, lo que sí que hem encertat és que seria un partit en molts de gols. Bueno, tu ho has dit des del principi, Germán, sí. És veritat, ho has dit i que estaves convençut que hi hauria molt bon partit. És que, clar, hi ha talent al terreny de joc. Marcel, que continua parlant amb l'àrbitre. Bueno, és normal perquè, bueno, l'acció que marca una miqueta, a veure, el partit no hagués canviat molt, però sí que ha debilitat una miqueta més a l'escó, ha sigut l'expulsió de Roda. Que, sí, bueno, minuto de la represa. Sí, que jo penso que en targeta groga n'hagués hagut prou. I, bueno, claro, tota una part en un menys aquí a l'estadi, pues, bueno, passa factura. Sí, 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 però l'escola ha tingut molts bons moments en el partit. S'ha trobat aquesta segona meitat amb l'inconvenient que esmenta Germán Inglés, l'expulsió, i que, a més, posteriorment, el llançament ha acabat amb el penal sí. que ha igualat el marcador en aquell instant. En tot cas, molt bon partit. Estem ja en afegit tarda maratoniana de futbol aquí al municipal Josep Otero, perquè després hi ha dos partits més. I la tarda que comença bé en quant a futbol, perquè este partit realment val la pena. Mira Sergio. Sí, sí, Sergio. Sergio que ha entrat durant la segona meitat. I amb este resultat, si el partit acaba així, pues el que comentat en diverses ocasions que el Tortosa Ebre asseguraria la cinquena plaça i que Germán del que explicàvem, no? De l'èxit d'esta primera temporada de fusió pues una cinquena plaça meritoria. Sí, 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 sí. I tant, t'he de dir que no, avui és el primer partit que veig de en directe de Primera Catalana. He vist reportatges a minut 91. Reportatges, sí que he vist molts partits de segona catalana, però no et puc dir... Jo per el nivell de Primera Catalana tindria que haver vist uns quants partits. Com bé t'he dit, me sembla que l'Escó té molt bons jugadors, que té un equip molt bo, i també el Tortosa poder com a noms, no tan destacats com l'Escó, però ha demostrat que com a equip, com a bloc, ostres, tenen les coses molt clares. Defensivament és un equip bastant sòlid, la veritat, i bé, i almenys avui han estat acertats de cara a porteria. La veritat que per la posició que ha quedat el Tortosa, un gran mèrit, no?, de l'entrenador, no?, de Josep, que a la primera campanya, pues ha ficat l'equip allí, pues, sí, a la zona alta. Amb actitud i compromís, i també acaba dient, Germán, que ho hem parlat de que són dos equips els que els hi ha costat marcar gols. Mira que bé. Bona pilota per a Peque que la deixa. Ha estat Guillem, que ha evitat que hagués pogut ser el 5-3. Jo que comentaves que dos equips que els hi ha costat fer gol durant la temporada, però que tampoc n'han rebut en excés, avui s'han trencat totes les estadístiques. Sí, bueno, normal. Normal, ha hagut més alegria de lo normal. De lo normal, sí. Sí, sí. Última jornada del campionat. Arnau que buscava un tret, però ja ha sortit una centrada. Pol amb l'esfèric. De la jugada anterior de Peque, la veritat que ha sigut una jugada combinativa molt bona del Tortosa. Jugant per fora, dins, en dos, tres moviments molt bons. I Peque, pues, que ha sigut, pues, la veritat que pot ser massa bon company perquè ha volgut fer el passe de gol quan potser podia haver finalitzat ell. Haver resolt, sí. Sí. Bueno, Peque, molt bon jugador. Peque, a més, ho he dit abans, va estar lesionat.
sí. Va recaure, va tornar este últim terç de la competició i ha estat un fitxatge més, jo diria, d'èxitos. Sí. Els que ja de per si ha fet exitosos el Tortosa Ebre esta segona volta, no? Abans s'ha produït el canvi de Duri, doncs màxim col·legiador amb 10 dianes, un jugador que no és un punt de referència, doncs 10 gols, cal valorar-los. I ara doncs, començarà tot el trànsit de mercat, trucades a uns altres, a veure com s'acaba gestionant tot plegat, Germán, és així, jo saps el que significa. Sí, jo una de les, com a secretari tècnic que vaig ser l'any passat de l'ASCO, una cosa que ostres, però que és complicada aquí al futbol amateur, entre cometes, que ens movem nosaltres, que seria doncs, interessant poder firmar jugadors per dos temporades, tres, per tindre una miqueta els estius una miqueta més tranquils, perquè claro, s'acaba la temporada, si no has fet renovacions, que és complicat perquè els jugadors sempre es volen esperar al final, bueno, pues cada estiu és un se'n va, un se queda, i per a tindre una miqueta una estabilitat no estaria mal que es pogués fer contractes per dos anys i sàpiguer més o menys el que tindràs d'un any per l'altre. Per als secretaris tècnics i directors esportius, evidentment que seria una gran mesura. S'acaba el partit, un partit del que ja cal afegir poc. Han hagut 7 gols, han hagut ocasions, l'Escó que ha jugat amb inferioritat la segona part, des del minut 1, però també ha deixat els seus moments l'Escó, remuntant amb molta qualitat, aconseguint posar-se inclús per davant amb 10. Finalment el Tortosa Ebre que ha capgirat el marcador i s'emporta els 3 punts, assegura la cinquena plaça. I bueno, ja cal pensar en la propera. Avui ens ha ajudat amb els comentaris, comentarista del luxe, el Germán Inglés, que va ser jugador, com he dit a l'inici de la transmissió, va ser jugador del Club Deportiu Tortosa, va ser entrenador també, i a la vegada a l'Escó va ser jugador, entrenador, director esportiu. Bé, persona pues, avui que es podia conèixer els dos clubs, tot i que el Tortosa Ebre ara és un club diferent al Club Deportiu Tortosa, el que va estar ell quan va dirigir el conjunt roig i blanc. Era, bueno, pues, Germán es podria ajudar avui amb els comentaris perquè coneixia la trajectòria d'estos dos clubs que ara ens representen a la primera catalana. Coneixia la trajectòria, em refereixo que coneixia pues, la singladura d'estos últims anys, el futbol a Tortosa i el futbol a ASCO. Germán, no sé, tens algun missatge, no? Estan enfadats los de Ascó per l'expulsió de... l'àrbitre, bueno, home, que això avui és... Bueno, una llàstima, primer, que l'Ascó bueno, no es pugui emportar ni un punt, perquè la veritat que han fet un esforç molt gran. I bé, no res, gràcies a tu per invitar-me a veure el partit, perquè la veritat que m'ho he passat molt bé, ha sigut un partit molt entretingut. Sí, s'ha fet ràpida la transmissió, sí, eh? Sí, i bueno, la veritat que ha valgut la pena el compartir retransmissió amb tu, Michel. Pues molt bé, Germán, jo t'ho agraeixo molt que hagis estat mi ajudant-me. Sé que, bueno, has explicat que has acabat l'etapa a futbol formatiu, entrenant, primer estaves com a coordinador, després entrenant al cadet, i ara pues, a esperar sense pressa, és el que s'ha esmentat. A mi m'havien dit que Germán tenia una oferta d'un equip, però pel que me diu ell no és del tot cert. No hi ha res. De moment no hi ha res. No. Bueno, ja te diré després quin equip m'han dit que vale. Podies tindre l'oferta. Bé, doncs pues, fins aquí la transmissió d'este partit. Pel que fa als partits de la jornada, tercera catalana, primera i quarta, que acaben este cap de setmana. Per tant, pues continuarem, en tot cas, amb els partits de la jornada, continuarem els propers, els propers caps de setmana. Però avui se tanca el cicle de la primera catalana amb el partit entre els dos equips ebrencs a la categoria, a la primera catalana, el Tortosa Ebre, que s'ha imposat 4-3 a l'Ascó. Dilluns, a les 8:30, a Canal T24 i a les 10 a Canal Terres de l'Ebre ens visitaran els dos entrenadors, Balart del Tortosa d'Ebre i Arnau de l'Ascó. Per tant, no hi hauran declaracions, com fem habitualment després del partit, perquè ens visiten, com deia, al programa el dilluns. Germán, fins la propera, gràcies. Comiadem ja el tècnic. De res, Michel, gràcies a vosaltres. Hasta la pròxima. Hasta la pròxima. I bé, com dèiem,
acabem aquí i dilluns a minut 91, 8 i mitja, Canal T24 i 10 de la nit a Canal Terres de l'Ebre, minut 91 dilluns. Informarem del que pensen els tècnics de tots els equips en el programa minut 91. Gràcies i fins la propera.